Bona nit. El Parlament ha aprovat fa uns quants dies dues lleis en sessions bastant tumultuoses, bastant complicades. La primera, la del referèndum, la segona, la de transitorietat, que han disparat finalment un gran enfrontament institucional entre les institucions de l'Estat d'un costat i la Generalitat de l'altre. Al final, i a punt gairebé ja de començar la campanya electoral, que començarà demà a les 10 de la nit, les preguntes que planen sobre l'aire són moltes i són difícils de contestar en aquests moments, però ho intentarem. Al final es podrà votar el dia d'octubre. En quines condicions es podrà votar? Això segurament que ho sap millor que ningú és el president de la Generalitat. Bona nit, president. Estem en directe, acabem de sentir ara a les 10 de la nit tocades pel campanar de la Seu, em sembla, tant en Catalunya Ràdio com en TV3, i comencem, si vol vostè, l'entrevista. I jo volia entrar una mica preguntant-li una pregunta que igual és una mica complicada de contestar, amb sinceritat. Com se sent vostè en aquests moments? Amb aquestes pressions, amb aquestes amenaces, amb el paper que està fent, amb la responsabilitat que li ha caigut a sobre, podem parlar de vertigen, podem parlar de por, podem parlar de, malgrat tot, d'un cert entusiasme? No, a veure, me sento serè, tranquil, determinat. D'alguna manera, tots plegats, el govern i el Parlament, ja ens havíem preparat per aquesta eventualitat, perquè crec que vam ser bastant explícits des de l'inici del mandat que aquest havia de ser un mandat que anés de la postautonomia a la preindependència, i ho estem complint, i a més em sento, diguem-ne, satisfet de poder complir aquest encàrrec. Que la situació fa respecte, això és evident, només faltaria, i que és una situació que t'obliga a estar en atenció permanent, més que no pas en tensió, també, però també formava part de la previsió. Arribar a aquest punt, en aquestes condicions, és exactament allò que ja havíem previst, de manera que tothom està molt tranquil, molt ficat en el seu lloc, i jo el primer. Encara que s'hagi dit, i encara que vostès ho esperaren, i encara que estava previst, una cosa és pensar que hi ha un toro molt lluny, i el veus allà per fil, que s'ava acostant, i una altra cosa realment és quan s'acosta de veritat, i quan aquest xoc institucional s'ha presentat amb tota la seva cruesa. Vostè diu, no, estem tranquils, però suposa que hi ha moments que vostè, quan estiga més a soles, més tranquil, en família o el que siga, deu plantejar-se, ostres, això potser és molt fort, això és molt dur. A veure, governar, estar al front d'un govern, en aquest cas a la Generalitat, el dia a dia ja és prou intens, ja és prou dur. No recordo un sol dia d'ençà que vaig assumir la presidència de la Generalitat que puguis qualificar de tranquil o de relaxat. Per tant, portem ja un entrenament al darrere. I és evident que quan et planteges una legislatura que sabem que ha de culminar amb el vot de la gent sobre una qüestió tan transcendental en la història d'un país com és la seva independència, la seva autodeterminació, honestament, ja et prefigures, ja configures quins poden ser els escenaris. I crec que quan vam decidir que aquest era el camí que havíem de seguir per poder donar la possibilitat a la gent que prengui la decisió que consideri oportuna, això ja anava en el paquet. Crec que, a més, no tenim dret a queixar-nos. Estem fent allò que moltes generacions de catalans han volgut fer. Estem fent allò que milions de persones cada any demanen poder fer. I estem fent allò que altres països han fet en el passat, i avui són estats independents perfectament normals, i que altres països faran en el futur, perquè el procés d'emancipació nacional, el procés d'autodeterminació, fa molts anys que es practica i continuarà fent-se, que ningú, diguem-ne, pensi que estem fent res extraordinari, estem fent una cosa que molts altres països han fet. Què sent quan es troba davant d'un grup de gent i l'aplaudeixen i el vitoregen i li diuen ànims, etcètera? No, el que sento és que val la pena tots aquests esforços que estem dedicant al govern i al Parlament en el seu conjunt, perquè hi ha un gruix de gent al darrere i sobretot ens recorden una cosa que no hem de perdre mai de vista i que intentem sempre explicar a tots els que ens venen a demanar o proposar preguntes o qüestions des de fora, que aquest és un procés que ve de la gent, que continua amb la gent al costat i que la gent culminarà. Nosaltres som institucions que estem al servei, d'alguna manera, d'un encàrrec que rebem dels ciutadans a través d'unes eleccions. Per cert, les eleccions del setembre del 2015 van ser les que van registrar la participació més alta de la història i, per tant, configuren un resultat rotundament legítim. I què sent quan li xiulen? Doncs tenen el dret a xiular.
tenen tot el dret a xiular. A mi no em preocupa. Li passa, alguna vegada ho hem vist en algunes imatges que per televisió o el que siga, l'oposició al Parlament moltes vegades diu mire, les televisions no posen els moments durs i en canvi sempre passen els moments més càlids o més favorables. Li passa això sovint? Passa que va a un lloc i la gent xiula també? Li xiula també? Ha passat alguna vegada, ha passat poc, però sento el mateix que sento quan expressen un altre sentiment. La gent té el dret a expressar el que vulgui. A mi no em molesta. La gent, en una democràcia, la gent s'ha d'expressar. Encara que allò que expressin a tu no t'agradi o fins i tot consideris que pot ser un error o una exageració. I hem de viure amb això i hem de desdramatitzar la protesta de la gent o l'expressió de la gent. Fer un drama que en un polític el xiulin, un cap d'estat, un primer ministre, un regidor, un alcalde, em sembla que encara evidencia una feblesa democràtica. Ens n'hem de fer la idea. I la gent, cada vegada, ens hem d'acostumar, no només en directe pel carrer, sinó a través de la tecnologia que tenim a les mans, ens demanarà coses més directament i més freqüentment i esperarà respostes i esperarà participar també de les respostes. Però vostè, en definitiva, al final és un president, per dir-ho així, que es mou entre els dos extrems, entre la gent que majoritàriament han votat o ha votat les opcions que vostè representa i que representa també de la CUP i gent que han votat al contrari, i són dos mons que tenen el perill, per dir-ho així, d'anar-se'n cada un, anar-se'n separant cada vegada més. I vostè és un president que està al mig i, per tant, rep aquests aplaudiments i rep també aquests xiulits. És una mica dur, és normal, no passa res, forma part d'aquesta història que vostès han entrat? Forma part d'això. A totes les societats, almenys les que vaig observant, hi ha extrems, hi ha discrepàncies, que costa a vegades d'explicitar perquè són profundes, tenen a veure amb el model d'estat o decisions tan dures com pot haver estat el Brexit, per exemple, o les darreres presidencials franceses, que eren molt més que unes presidencials. De fet, això passa a les societats i, per tant, si aspirem a ser un país normal, això a Catalunya passa i passarà, perquè crec que no ens ha de tampoc preocupar o no ens ha d'espantar ni hem de dramatitzar les discrepàncies en una societat democràtica. El pensament únic, el pensar d'una mateixa manera en un cànon determinat, bé, pot estar bé per segons quines situacions, no? Per exemple, crec que és bo que hi hagi un consens molt gran en la lluita contra el terrorisme, però això no obliga a que sempre pensem el mateix de tot. La figura de presidents, alcaldes, regidors o responsables públics és intentar conciliar bé aquest dret a la discrepància i a les diferències per intentar trobar la síntesi i el comú denominador. Sí, però hi ha moments i moments en què és més fàcil, per dir-ho així. Home, no és una ciència exacta, això. Clar, per això s'ha inventat la política. La política pot haver-hi lleis i pot haver-hi reglaments i mecanismes perfectament establerts, però existeix la política per damunt d'això, perquè la política, de fet, és la que s'encarrega de donar-li, en fi, aquella comunió gairebé espiritual que hi ha entre la gent i el text. I la política no és, feliçment, una ciència exacta. I això vol dir que ens obliga a estar amatentment i a vegades cometem errors. Esclar que sí, cometem errors també. Comentava jo al principi de l'entrevista, quan parlava una mica abans de començar a parlar vostè, que demà s'obri la campanya pel referèndum. I aquesta campanya serà una campanya molt difícil. I ha començat amb una dificultat ja que ja coneix gairebé mig món, que ha estat un vídeo que ha provocat també actuacions del Tribunal Constitucional, Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, etc. Li sembla que vegem aquest vídeo? Endavant. Vas néixer amb la capacitat de decidir. I renunciaràs? Ara, més que mai, el futur de Catalunya és a les teves mans. Participa-hi. L'1 d'octubre, referèndum. Les centrals de mitjans que havien de distribuir-lo entre els diferents mitjans van començar des del principi a dir que no ho feien, i no ho van fer. I per tant s'ha hagut de distribuir d'una altra manera. Les reticències entre els mitjans que no l'han volgut publicar han anat augmentant a mesura que finalment s'ha publicat la sentència del Tribunal Constitucional i han arribat requisitòries explicant que això no es podia fer. Uns altres mitjans, alguns, també ho han fet finalment. Com ha viscut vostè tot això? Considera, per exemple, entén els diaris o entén les emissores de ràdio que no han volgut difondre'l? A veure, els governs han de respectar les decisions de les empreses privades.
Comencem per aquí. I jo vull un país on les empreses privades tinguin la llibertat d'exercir el seu negoci com els sembli que l'han d'exercir en el marc de les normatives i dels reglaments i del model de societat socioeconòmica que hem decidit construir entre tots. Per tant, no tinc res a dir sobre les decisions que prenguin les empreses. Puc opinar sobre si és bo o no és bo, o és útil o no és útil. Al final, del que es tractava a la campanya del referèndum, aquesta campanya que acaba aquestes properes hores, és que la gent s'assabentés que el dia 1 d'octubre hi ha un referèndum. Això no calia, potser, fer. Pregunto, hi ha algú que no sàpiga a Catalunya que l'1 d'octubre farem un referèndum? 2, hi ha algú que no sàpiga que estem decidint, que estem exercint el dret a l'autodeterminació? Crec que aquest resultat s'ha aconseguit, perquè avui també és veritat, com saben tots els nostres espectadors, perquè alguns ja ho deuen estar fent en aquests moments, hi ha tot un espai de comunicació, no diré alternatiu, sinó que és gairebé hegemònic, que s'escapa d'aquestes lògiques, amb què s'ha gestionat fins ara les insercions publicitàries o la relació que ha existit de comunicació amb els mitjans convencionals. Tot el món de les xarxes socials, que és cada vegada més poderós, més influent, que a més té una viralitat que és impossible que pugui fins i tot controlar-se, perquè té gairebé vida pròpia, i això fa que arribi un missatge a moltíssima gent de forma, no diré immediata, però molt ràpida, i que això vagi suplint algunes carències que ja sabíem que es podien produir. L'he sorprès que, per exemple, mitjans en paper majoritàriament no hagin publicat l'anunci i, en canvi, mitjans digitals majoritàriament els que publiquen habitualment les campanyes de la Generalitat sí que ho hagin fet? Marca això una distància entre l'antiga premsa o la premsa d'abans i la... Aquí hi ha una anàlisi molt interessant. Sí. Perquè segurament... Fa també la sensació que la gent que treballa al món digital tinga menys por a fer segons quines coses perquè potser pensen que rebran menys o s'arrisquen menys que els mitjans en paper. No ho sé. El que està clar és que segur que comparteixen lector. Molt probablement comparteixen lector. Un lector de diari en paper difícilment no és un lector de mitjà digital o de mitjans digital. Al revés no és tan evident. Vaja, segur que no és així, perquè les xifres de visualitzacions de mitjans digitals, si es poguessin traslladar al paper, la premsa en paper no tindria la crisi de venda i de difusió que ha experimentat en general en aquests darrers anys. No sé si és alguna cosa també generacional, cultural, el mitjà, suposo, que també porta la manera com s'insereix una publicitat en aquests mitjans digitals, a vegades ve per uns canals que no tenen res a veure amb els de la premsa convencional, me refereixo tecnològicament. Tu, en un diari, t'ha d'arribar tu l'original, tu l'has de posar en pàgina i l'has d'enviar a la rotativa. Amb alguns d'aquests mitjans de comunicació digital, l'anunci te l'insereix una central que ja té un codi i que pot entrar pràcticament en el que és el teu mitjà. President, vostès han pressionat alguna empresa privada perquè publicara aquest anunci? No, en absolut. I a més, abans he dit que vull ser molt respectuós amb les empreses i ho hem de continuar sent. Això sabem que ens genera una dificultat, però la superarem i l'estem superant. Però és important que ens moguem en els paràmetres que hem decidit de moure'ns. És evident que hem demanat que s'insereixin anuncis, però la decisió, finalment, no podem obligar una empresa a fer una cosa que no vol fer. Això ho va dir Mariano Rajoy, el president del govern espanyol, es va acusar d'això, i per tant, si ho deia, suposa que algú li devia haver dit a ell que això s'estava produint. I aquesta resposta l'haurà de donar el senyor Mariano Rajoy, exactament a qui es refereix, a què es refereix, quan es refereix. Nosaltres no ens dediquem a trucar als mitjans de comunicació ni per orientar portades, ni per orientar editorials, ni per magnificar o per retocar xifres de participació de manifestacions, ni per res de tot això que potser passa en un altre àmbit. Nosaltres no fem això no només amb la comunicació, en molts altres àmbits de la governació d'un país tampoc fem allò que potser en altres llocs estan més acostumats a fer. A part de les requisitòries que ha fet el Tribunal Superior de Justícia sobre la sentència del Tribunal Constitucional que anul·la la llei del referèndum i, per tant, dient que no es pot actuar en aquest sentit, que no es pot distribuir, ni emetre, ni publicar aquest anunci,
a part de tot això, també diuen, no sé si vostè en té notícia, per això li ho pregunto, que hi ha hagut unes altres pressions directament sobre empresaris de grups o d'empreses privades de comunicació perquè no la reproduïren. I, evidentment, aquestes pressions no vindrien de vostè, sinó del govern de l'Estat o d'institucions de l'Estat. No sé si en té notícia. Jo tinc notícies aquests dies, tot bull d'especulacions. Que jo en tingui constància comprovada directa, no. Per tant, jo vull ser curós sobre si hi ha hagut o no. És previsible, és presumible, segurament que sí, però en tot cas allà... Algú li ho ha comentat a vostè, d'algun d'aquests empresaris? No, he de dir que no, i per tant no puc dir el contrari. Però en tot cas, repeteixo el que he dit abans, finalment és l'empresari, el responsable d'aquell mitjà, el que determina si pren una decisió o no la pren, i el per què ho fa. Ell sap qui pressiona i qui no pressiona, i sap, sobretot, que el govern de la Generalitat ha estat molt escrupolós. Per tant, perquè la majoria no ho han fet? Perquè la majoria de grans grups de premsa o perquè la gran majoria de diaris de paper, parlàvem abans, no han reproduït l'anunci? Quina és la seva opinió? Bé, jo no hi he parlat amb ells, i per tant se'm fa difícil ara especular o intentant dir si és perquè hi ha una línia editorial que pot ser clarament hostil. En alguns casos, evidentment, sí. No hi he parlat i per tant és difícil que jo pugui dir-li una raó diguem-ne fonamentada en una opinió que jo hagi contrastat del per què han pres aquesta decisió. Volem ser molt respectuosos, sincerament. Nosaltres, si ens encaminem a un país nou, no podem anar-hi amb els vicis del país vell. I per fer el mateix que fa el sistema polític espanyol, per exemple, els mitjans de comunicació, des del Vallenc fins al que sigui, no val la pena. Francament, per un canvi de nom d'un país o de bandera no té cap sentit. Anem a fer coses diferents i cal que davant fins i tot d'un repte tan complex com aquest, en què tot està en contra, cal que ho fem diferent. Parlàvem abans de diferències entre mitjans digitals, mitjans convencionals, de paper, etc. Avui la Guàrdia Civil ha tancat el web oficial del referèndum i vostè ràpidament ha tuitejat amb un nou web. És que intentar posar portes al camp, intentar combatre el que és una expressió molt pròpia del segle XXI, que és el que està passant a Catalunya, és molt característic del segle XXI, amb legislació del segle XX i potser amb mètodes del segle XIX, no funciona. I aturar internet, hi ha països que ho han intentat. Hi ha grans països que fins i tot han bloquejat accés a Twitter o a Facebook i han fet rèpliques d'aquestes xarxes socials, la Xina, per exemple. Però finalment la gent també troba la manera de sortejar aquests murs virtuals que encara els governs molt fets a l'antiga pensa que poden imposar en un món que, en el cas de la comunicació electrònica, no té fronteres. Per tant, intentar, d'acord, poden fer caure una pàgina web, però si tu ja has previst que això pot passar i tens els recursos a punt per continuar oferint la informació que has d'oferir a la gent, doncs automàticament el poses en marxa. Quan vostè anuncia una pàgina web que informa sobre el referèndum, en certa manera sembla que està assumint-ne, per dir-ho així, la responsabilitat o la propietat d'aquesta pàgina web. Que jo com a president de la Generalitat i el govern de Catalunya assumeix tota la responsabilitat del referèndum és evidentíssim. No ens n'amaguem. I al final no sembla una mica d'aquí fins al dia 1 que hi ha un joc continu, com el del gat i la rata, de que uns van per un costat i els altres van... Esclar, però... Síndrome de Tom i Jerry, perquè m'entenga. Sí, però tinguem en compte que hem d'actuar amb les regles del joc que han estat possibles. No són les ideals. No és l'organització i la forma de referèndum ideal que hauríem preferit. Entre altres coses, perquè és tot molt precari, perquè és tot molt difícil. El precari és una opinió que jo no comparteixo. És un adjectiu que vostè no comparteix. No, exacte. És un adjectiu que no comparteixo perquè no ho és, perquè és molt seriós, perquè hi ha una llei del Parlament de Catalunya molt seriosa i perquè el govern ho està plantejant molt seriosament. Que no ho fem a la manera com els... Convencional en el sistema polític espanyol no vol dir que estigui mal fet. El que important és el resultat de l'1 d'octubre. De totes maneres, que sobre una campanya que pretén ser normal
i pretén desenvolupar-se amb convencionalitat i hi ha ja tota la pressió de l'aparell d'un estat... Això no, d'acord. És a dir, quan li deia que hem això vol hagut dir d'operar... precarietat perquè estan sortejant obstacles. Efectivament, les regles del joc no són les que hauríem volgut. Hauríem volgut un referèndum acordat amb l'estat espanyol. De fet, encara el volem ara, Encara el volem ara. No crec que els... D'acord, però si algú a l'estat espanyol finalment se li encén la llumeta d'entendre que els problemes polítics es resolen en política, nosaltres sempre estem disposats a parlar-ne. Primer, que el volíem fer acordat. Segona, que el volíem fer d'acord, per tant, amb unes regles del joc que poguéssim compartir. Tot això no ha estat possible, a més, amb un clima d'una gran hostilitat i de gairebé una paranoia, caçant urnes, paperetes, a tor i a dret. Ara m'arribava una informació que si l'estaven buscant a la Corunya, bé, no sé, una obsessió, una fixació molt gran, i això, evidentment, dificulta. Però la nostra obligació, i és on hem posat i estem posant tots els esforços, és que el dia 1 d'octubre hi hagi les condicions de normalitat en què volem celebrar aquest referèndum. Què vol dir? Que la gent pugui anar a votar, que la gent pugui anar a votar lliurement, que decideixi el que vulgui, i que puguem proclamar els resultats. Tot això que estem dient i totes les preguntes que li estic fent i li faré també a partir d'ara, en certa manera evidencien que això no és així, que malgrat tota aquesta bona voluntat... Què és el que no és així? Que hi haurà un referèndum? No, que no hi ha la normalitat que vostè proclama i desitjaria. Però d'unes condicions de normalitat que ens permetin fer el referèndum. Per exemple, un jutge avui a Madrid, ja no és Catalunya, però és Madrid, ha prohibit un debat perquè se celebrava dins uns locals que havia cedit l'Ajuntament. Demà s'inicia la campanya oficial del referèndum a Tarragona, ho fan vostès, podria passar exactament igual, ho han previst, podria passar que el primer acte oficial del referèndum a Catalunya tinguera la prohibició explícita d'un jutge que no permetrà fer-lo. Sí, primer, crec que en lloc de dificultar el que estem fent, crec que ens ajuda a explicar-ho. Hem dit sovint que això va de democràcia. Jo crec que ara ens costaria una mica menys explicar a Madrid que efectivament va de democràcia, perquè ja han comprovat que el problema no és principalment independència sí o independència no, sinó si tenim el dret a poder plantejar-nos fins i tot un debat. Per tant, crec que en lloc de posar dificultats, crec que això està obrint aclarint els dubtes a molta gent que diu, escolta, això de què va? Doncs miri, va d'això. Si a més, demà, que és exactament el que passarà, obrim la campanya amb l'acte que hem previst de fer, nosaltres li estem dient això normalitat. Encara que tingui molts obstacles, però és que ja els sabíem. I si no es pot obrir? Escolti, obrir el què? La campanya. La campanya s'obrirà. Home, li dic que si un jutge, igual que ha dit que no es podia fer un acte en una... Però que no han dit que no podíem fer una pàgina web, que no han dit que no podíem aprovar una llei, que no podíem publicar un decret, que no podíem organitzar un referèndum i tanmateix ho estem fent. Hem de superar una mica aquesta mentalitat de que encara ens mirem les coses una mica, no diré a l'antiga, però a la clàssica. Hem aprovat una llei al Parlament de Catalunya que ens atorga el marc normatiu per tirar endavant aquest referèndum. Nosaltres ens el creiem, se'l creuen més de 700 alcaldes, se'l creu una gran part de la població. Se'l creuen els funcionaris? Els funcionaris formen part de la població. Aquest referèndum, qui s'hi ha posat al davant som els polítics. Qui ens la juguem i qui tenim les querelles som els polítics, contràriament, per cert, el que també deien que passaria, que vostès posaran en risc els funcionaris. Mira, les querelles per als polítics, que és com ha de ser en aquest cas, perquè vam dir que assumiríem responsabilitat política. Perquè per ara, president, si em permet, sembla que no hi entren els funcionaris, que només els càrrecs electes són els que se l'estan jugant, per dir-ho així. Escolti'm, estem a 18 dies. Què més hem de demostrar ja? No, jo no li dic demostrar. Jo li dic que si els funcionaris encara no han fet cap acte que els pugui comprometre, és una mica difícil de pensar que d'aquí al dia 1 el faran o l'acabem fent perquè vostès els ho demanen. És que ens hi vam comprometre a preservar els funcionaris. Però això vol dir que arribarem al dia 1 i els funcionaris no hauran actuat com actuarien normalment en un referèndum normal. Haurem actuat en les condicions que les circumstàncies extraordinàries ens han obligat a operar. I el nostre objectiu no és debatre sobre procediments, sobre si això ho hem tramitat d'aquesta manera o d'una altra, o si què farem si un jutge... El nostre objectiu és fer el referèndum.
I un dels pocs èxits que l'ofensiva de l'Estat ha tingut és que en lloc d'estar parlant de què vol dir votar sí, què vol dir votar no, per què hem d'anar a votar o per què no hem d'anar a votar, que són els debats davant d'un referèndum, encara estem parlant de procediments. Ja li ho preguntaré, però no em negarà també que això que diu vostè és fàcil de respondre, mentre que els procediments ara són l'estaculació perquè tot això es puga fer. Són el gran obstacle. Pel govern, qui té la responsabilitat de que no sigui un obstacle, i el govern ja supera els obstacles. I crec que ho hem demostrat fins ara. Per tant, això vol dir que fins al dia 1, inclús el dia 1, cap funcionari no s'haurà d'arriscar, com demanen els sindicats. Nosaltres crec que hem demostrat, repeteixo, amb tot el temps que portem, i miri que ens han buscat les pessigolles, i miri que ens han demanat papers a tort i a dret. Hem dit i hem demostrat que aquest és un procés que qui assumeix el risc i la responsabilitat som els responsables polítics. Ho hem demostrat ja, però potser encara que ho demostrarem continuarà havent-hi gent que en parlarà perquè potser tenen poc interès a parlar de què va exactament el referèndum. No va de funcionaris, no va de reglaments, ni de tramitacions, ni de procediments. Va de tenim el dret a exercir l'autodeterminació i l'exercirem i aplicarem el resultat. I hem de dedicar, al meu entendre, davant d'un referèndum, a discutir, a debatre el sí o el no, o el anar a votar o no anar a votar. Crec que són les opcions que hi ha damunt de la taula. Ens hem passat bastants anys discutint-ho. Jo em fa l'efecte que tret d'alguna persona indecisa, els altres més o menys tenen clar en una situació de normalitat que faríem. Però en tot cas els obstacles hi són. I jo no puc evitar explicar-li o demanar-li l'opinió sobre 3 que estan també pendents. Per exemple, una possible suspensió del Tribunal Constitucional de vostè, dels membres de la mesa del Parlament o del seu govern. Fixi's, la llei del Parlament de Catalunya, la llei de referèndum, diu que les decisions les prendrem sobiranament per organitzar el referèndum. El Tribunal Constitucional ja no altera l'organització del referèndum. En segon lloc, en el cas que em suspenguin a mi, caldrà que el Tribunal Constitucional resolgui un problema constitucional, i és que, a diferència segurament d'altres càrrecs, el càrrec de president de la Generalitat està regulat per una llei orgànica, que és la de l'Estatut. I allà diu explícitament per quines causes, per quins motius un deixa de ser president de la Generalitat. Perquè dimiteix, perquè hi ha una moció de censura que prospera, perquè perd una qüestió de confiança, perquè es mor, perquè hi ha incapacitat mental o física. No hi ha cap altre supòsit. És una llei orgànica, que a més té el reforç que ha estat votada en referèndum. M'està dient que una llei orgànica, en aquest cas del Tribunal Constitucional, que es va modificar per lectura única, ho dic perquè tots aquests que s'han escandalitzat tant, que en el Parlament de Catalunya intentessin també que el mecanisme de lectura única estigués a l'abast dels grups de l'oposició, no ha sentit a dir res que el Congrés dels Diputats utilitzés la lectura única i el procediment d'urgència per modificar aquesta llei. Doncs ho sento molt. Crec que preval el que regula el càrrec de president de la Generalitat que té l'Estatut de Catalunya. Per tant, hi ha un problema constitucional sobre això. I jo crec que seria entrar en un escenari complicat per ells mateixos de resoldre, ple de contradiccions. Encara van una mica més enllà i la vicepresidenta del govern espanyol, Soraya Sáenz de Santamaría, ha comentat i ha afirmat que hi ha una cosa, hi ha un article de la Constitució, que és el 155, no està desenvolupat, però hi és, i diu que en 5 dies el podrien aplicar. Bé, doncs m'agradaria també escoltar tots aquells que parlaven de les garanties en el Parlament de Catalunya, dels drets dels diputats, dels drets dels ciutadans, quan s'estigui aplicant un article que en 5 dies hauria de fer el següent. Un acord del govern espanyol adreçat al govern de la Generalitat requerint el compliment d'alguna cosa. 2, una resposta amb temps i forma. Espero que ens donguin el tràmit adequat per poder donar una resposta a aquest requeriment. 3, arran de la resposta, la convocatòria de la Comissió de Comunitats Autònomes del Senat, que després s'ha d'adreçar a mi per demanar-me qui fa de portaveu per defensar la posició del govern de Catalunya i els textos adequats. I produir-se aquest debat, i després d'aquest debat convocar el ple del Senat, on s'hauria d'aprovar la resolució, la proposta que el govern espanyol creu que convé. 5 dies, diu. Això en 5 dies, vostè creu que tots aquests procediments en 5 dies poden oferir alguna garantia democràtica perquè es pugui celebrar? Cosa que no vol dir que no es facin. D'acord. Pot ser que facin això el que vulguin,
però el dia 1 votarem. Hi ha una altra cosa que han fet avui, abans d'arribar al dia 1. La Fiscalia ha cridat a declarar com a imputats a 700 gairebé, o 700 Més de una mica 700, més de 700 alcaldes de Catalunya. I han dit que si no acudeixen voluntàriament hauran d'acudir-hi detinguts. Què els diria vostè als alcaldes, a aquests alcaldes? El primer, els hi vull agrair el seu coratge i el seu compromís, perquè molts d'ells van respondre a la petició que els vaig adreçar un cop aprovada i convocat el referèndum en qüestió d'hores, i que després de les amenaces van continuar responent i en un temps rècord el 75% dels ajuntaments de Catalunya, o més del 75% de fet, van respondre. Per tant, gràcies. Segon lloc, que evidentment estem al seu costat. En tercer lloc, això és una barbaritat. Això és una barbaritat. A on del món, diguem-ne, occidental o al món europeu, algú pot pensar que detenint, en el pitjor dels casos, el 75% dels alcaldes del país està contribuint a solucionar el problema. És una causa general, és una causa que recorda pràctiques impròpies d'una democràcia, és una causa que, a més, si amb ella pretenen convèncer-nos de les bondats de continuar formant part d'aquest sistema polític que permet aquesta arbitrarietat, van exactament en la direcció contrària. Han convocat un acte, i els acompanyaré aquest dissabte, aquí a plaça Sant Jaume. És un acte de dignitat, perquè un alcalde és una cosa molt seriosa a Europa. Un alcalde és algú que els seus veïns l'han triat directament. Aquí hi parlen cada dia i qui tenen dipositades moltes esperances és l'alcaldia i els ajuntaments, són les institucions de més prestigi a la nostra democràcia. Per tant, tenen credibilitat. I quan un alcalde ostenta aquest poder i aquesta legitimitat, atacar-lo és atacar també els drets de tots els ciutadans que han volgut que el seu alcalde fes allò. Crec que no s'ho han mirat bé, però és el que passa quan decideixes les coses des d'una bombolla mediàtica, des d'una bombolla política, una bombolla judicial, on et penses que la teva força, que la tenen, i és immensa, és suficient per resoldre un problema que és polític. Si vostè fos alcalde de Girona, aniria a declarar voluntàriament o esperaria que vingueren a detenir-lo per portar-lo a declarar? No, jo crec que els alcaldes ja s'han reunit avui a la tarda, a l'Associació de Municipis per la Independència i l'Associació Catalana de Municipis han pres un acord que em sembla que és correcte. Ells han d'anar a declarar el que considerin que hagin de declarar perquè no han comès cap delicte, per dos motius. Primer, perquè hi ha una llei del Parlament de Catalunya que és el que diran. Jo tinc una llei que m'empara, i la llei ho diu. La llei diu que tots els càrrecs públics, administracions que participin i que operin en el referèndum estan emparats per aquella llei. I segona, que és més important, perquè a l'estat espanyol organitzar un referèndum, fins i tot si no té acord, no és un delicte. Es va despenalitzar l'any 2005 a la reforma del Codi Penal. Per tant, si no és un delicte, ningú comet un delicte ni posant urnes, ni fent paperetes, ni participant en una mesa electoral. És un engany, és una altra maniobra de la por que fa circular l'estat espanyol, desmentint-se a si mateix, però que no té cap fonament legal ni jurídic, que tothom estigui molt tranquil. Convocar un referèndum no és un crim, no està penat pel Codi Penal espanyol. Vostè va declarar respecte als alcaldes, els que no vulguin facilitar la votació el dia 1, mireu-los a la cara, els heu de retraure, etc. Jo no vaig dir això, no hem de retreure res. Vaig parlar exclusivament d'interpel·lar. Els ciutadans, crec que els polítics els han d'interpel·lar, sempre. I vaig dir, els polítics no tenim uns privilegis per damunt dels ciutadans. Els polítics no tenim la pell fina i el nostre deure és respondre quan els nostres ciutadans ens interpel·len. Interpel·len és una manera de dir, preguntar-te, cada 15 dies al Parlament de Catalunya hi ha interpel·lacions. Per tant, interpel·len. Hi ha algú que va veure que no era... No t'ho és l'enginyeria que s'ha fet després, narrativa, que alguns han fet. Perquè el van acusar de coaccionar-los. Sí, però esclar, fixi's, en un cas com, en una situació com la que estem vivint, recomano sempre anar a la font, no als intèrprets. Un dia em va trucar un polític per dir-me que havia vist unes declaracions meves que no em sonava haver fet. I dic, on t'ho has vist? Allà. Dic, home, per favor, comença per aquí. Perquè tal com estem ara, vés a la font directament. Jo vaig dir una cosa que sostinc. A mi, les primeres persones que em van interpel·lar amb una carta va ser l'alcaldessa de l'Hospitalet, i tenia tot el dret del món, i em va fer una llista de coses que el govern de la Generalitat tenia pendents. I gràcies a aquella interpel·lació que m'adreça, amb tot el dret del món, vam posar en marxa una comissió bilateral i hem avançat moltíssim fins al punt que ella mateixa ha reconegut
els avenços que hem fet des del govern de la Generalitat gràcies a aquesta, perquè va fer una cosa que hi té tot el dret i que ho ha de fer un alcalde, que és interpel·lar en aquest cas el govern de la Generalitat, els veïns, que segurament molts d'ells tenen ganes d'anar a votar, han de saber si els seus representants, jo vaig parlar de tothom, de diputats també, perquè aquest veí ens paga el sou, aquest veí vota, i aquest veí té dret a que li donem explicacions. I a mi me'n demanen, l'altre dia a Girona em vaig trobar una persona que em va dir, molt amablement, va fer una foto amb mi, que ell era dels que no volia anar a votar. I tenia el dret a demanar-me i a interpel·lar-me. I jo tinc el deure d'explicar-li. On és el problema? Que és que hem de tenir la pell molt fina, els polítics? No ens hem de deixar interpel·lar pels ciutadans? Jo crec que això forma part d'una cultura molt antiga. Però és cert que alguns alcaldes d'opcions polítiques diferents a la que vostè representa s'han queixat precisament de que aquesta interpel·lació els ha alterat i els ha provocat estrès, els ha provocat situacions quasi violentes, podríem dir. Home, jo crec que això és una exageració en tota regla, perquè qui realment està rebent pressió, qui realment està rebent una pressió molt gran són els més de 700 alcaldes que han rebut aquest recadet de la Fiscalia. I crec que, en fi, més enllà que s'estigui d'acord o no amb el referèndum, cap alcalde mereix aquest tracte. I això sí que són pressions. I el que rebem, els que tenim querelles, i els que, en fi, ens hem de sentir cada dia, aquest tipus d'amenaces que ens arriben del govern espanyol i del sistema polític espanyol, per no parlar d'altres qualificacions que m'estalviaré. Això són... Però tot i així, no tenim dret a queixar-nos, perquè som servidors públics, perquè quan un veí, el que sigui, ens demana una cosa en un polític, no podem fer el senyoret i dir, faci el favor de no interpel·lar-me. No, li hem de dir, escolti, vostè té alguna queixa, té alguna opinió, vol que l'escolti, què li passa, i si pots resoldre, resols, si pots explicar, ho expliques, però has d'intentar sempre no perdre mai de vista que ets tu que estàs al servei del ciutadà i que un ciutadà et vulgui mirar als ulls i pugui dir, escolti'm, alcalde o regidor o que sigui, vull votar, podré votar? Segur que és formar part, diguem-ne, del joc democràtic. D'acord, podré votar. Això se li ha de preguntar segurament a un alcalde, que és la persona que ha de fer el responsable polític que pot facilitar els locals per fer-ho, les condicions per fer-ho. Però hi ha altres coses per votar. Per exemple, permetrà ara que les enumerem ràpidament, però, per exemple, les targetes censals. Vull dir, en el 9N, en la consulta que es va fer, la persona que volia votar entrava en una web, s'identificava, li deien no havia d'anar a votar, però ara vostès han dit que volen fer-ho com es fa habitualment, és a dir, enviant una targeta censal a cada domicili. Això ho faran? Bé, farem el que està previst a la llei que fem. Dit això, deixi'm fer un apunt en relació a l'anterior. Naturalment que volem que els alcaldes col·laborin, però també està previst què fem en el cas que un alcalde no vulgui col·laborar i no passa res, no cal dramatitzar. Senzillament buscarem i ja trobarem, o hem trobat, les fórmules alternatives perquè en un municipi es pugui votar. No em referia tant, per tant, a la logística, sinó al dret fonamental de poder exercir el dret a l'autodeterminació, que és un debat polític. Dit això, tot allò que està previst a la llei és el que farem perquè hi hagi el referèndum. I, per tant, a cada passa irem aplicant allò que es preveu a la llei. Li avanço que en els propers dies farem estrictament una roda de premsa per explicar tots i cadascun dels aspectes tècnics d'aquest referèndum. Per tant, no m'explicarà ara si hi haurà targetes censals o no. Jo el que li explico és que farem allò que diu la llei del Parlament de Catalunya. I sí, home, ja, però la llei no parla de targetes censals. Parla de les condicions en què s'ha de votar i les condicions en què s'hauran de votar oferiran totes les garanties. I per tant se li demana també sobre si hi haurà urnes, sobre si hi haurà paperetes, sobre si hi haurà... Un referèndum necessita una sèrie de requisits. Alguns són molt palpables, evidents, simbòlics, una urna, d'altres requereixen més sofisticació, però tots hi han de ser-hi. I per tant, aquesta és la responsabilitat del govern. No li diré on són les urnes, ni li diré on són les paperetes. Fixi's el que hem assistit en el debat sobre les paperetes. Si jo li preguntés a la gent, vostès se'n recorden on es van imprimir les paperetes del referèndum de l'Estatut o de la Constitució Europea? Diré, Bueno, però és molt lògic que la gent que està pensant que s'està actuant en una situació molt anòmala estigui preocupada. Escolta, al final, jo no soc qui es preocupa per les urnes. Em sembla que hi ha no sé quants guàrdies civils, policies nacionals i no sé si algun mosso que estan buscant urnes per tot arreu del món. Però fixi's, buscant paperetes han acabat perdent els papers. I home, això frega el ridícul.
És clar que estarà tot a punt perquè el dia 1 d'octubre la gent pugui votar si és el seu desig. I la nostra responsabilitat és fer-ho possible. Si ho podem fer en col·laboració amb el món local, fantàstic. Si no ho podem fer, no passa res. Ens en sortim. President, continuem després d'una petita pausa. D'acord. Bona nit. Reprenem de nou l'entrevista en directe amb el president de la Generalitat, en directe per Catalunya Ràdio, en directe també per TV3, des del Palau de la Generalitat. President, parlàvem fa uns minuts d'alcaldes i hi ha una alcaldia que és molt important, que és l'alcaldia de Barcelona, amb un ajuntament que és el de Barcelona, que encara no sabem exactament què farà el dia 1. Vostè ho sap? Ha parlat amb l'alcaldessa i li ho ha comentat? Sí, i estem tenint contactes. Jo el que ella va demanar és molt lògic i, de fet, sobre aquesta base que nosaltres volem prendre les decisions de Barcelona. Preservar les institucions, respectar els funcionaris. Però alhora també crec que ha expressat públicament que, en fi, que hi ha un desig que la gent de Barcelona voti i es podrà votar. Es podrà votar i, per tant, que ningú s'inquieti perquè a Barcelona es podrà votar. I, a més, jo respondré a l'alcaldessa que, efectivament, de la manera com ho farem, preservarem tant institucions com funcionaris. Es podrà votar per l'Ajuntament o es podrà votar per la Generalitat? Qui té la responsabilitat, qui convoca el referèndum és el govern de Catalunya, no és l'Ajuntament de Barcelona o de... Sí, però vull dir, es podrà votar pels locals que buscarà la Generalitat? Miri, el nostre objectiu, i crec que l'estem aconseguint, perquè ja està pràcticament tancat, és que amb un percentatge molt alt, però molt, els punts de votació que hi haurà, els més de 6.000 punts de votació que hi haurà, de 2.000 punts de votació i els 6.000 i escaig col·legis electorals que hi haurà a Catalunya seran els mateixos de sempre. Llavors, els mateixos de sempre? En un percentatge molt alt del conjunt del país. Aleshores, això pot variar una mica en algun lloc o un altre, però intentarem acostar-nos al màxim a aquesta fotografia. I hi som. Per tant, que hem de fer algun ajustament en algun lloc, el farem. No hi ha cap problema. I, a més, jo que vull és agrair també els missatges que ha enviat l'alcaldessa de Barcelona, gent del seu equip, sobre la defensa d'un dret, que és el dret de votar. I aquestes darreres hores, a més, davant d'aquest atac amb els alcaldes de Catalunya, que l'alcaldessa de la capital del país hagi posat al costat dels alcaldes, crec que també això és un gest molt simbòlic. La gent podrà anar a votar, efectivament, si hi ha sessió d'aquests locals i si es pot votar. Avui, la Fiscalia ha convocat el major dels Mossos, el Josep Lluís Trapero, juntament amb altres càrrecs de la Policia Nacional, de la Guàrdia Civil a Catalunya, per dir-los que actuen, per donar-los instruccions que actuen sobre l'intent de fer el referèndum. I Josep Lluís Trapero ha cursat aquesta ordre també als seus comandaments inferiors. Això vol dir que actuaran perquè no es faci el referèndum. Cadascú ha de fer el que ha de fer. I quan abans dèiem que no hem de posar en risc els funcionaris, això va per tots els funcionaris. Cadascú ha de fer el paper que li toca fer. En aquests moments els Mossos d'Esquadra són policia judicial en general. I si els convoca el fiscal perquè els donen instruccions, hi han d'anar. Hi han d'anar, com hi van altres cossos. I les han de cursar? I han de cursar les instruccions que els hi donen. No n'hem de fer cap drama d'això. I si els ordenem presentar les urnes el dia 1? Que ningú tingui cap dubte que els Mossos d'Esquadra, com espero que sigui així per totes les policies, la seva prioritat és perseguir els criminals. En un país que, a més, estem a nivell 4 sobre 5 d'alerta terrorista, crec que tothom, fins i tot, segur, tots els contraris a la independència, prefereix que la seva policia estigui empaitant terroristes, estigui empaitant criminals, estigui evitant crims i estigui garantint la seguretat de la gent. Però no només pels Mossos, estic convençut que aquesta ha de ser la prioritat de totes les policies. Per què els Mossos avui tenen la reputació, la bona reputació que tenen davant de la ciutadania de Catalunya? Perquè n'hem aconseguit fer, els esforços sobretot són dels seus professionals, n'hem aconseguit fer una gran policia europea. Res no desdibuixarà aquesta bona reputació, aquest bon nom, aquest bon servei que presten, perquè, insisteixo, la policia està per garantir la seguretat.
que és un dret fonamental en democràcia. D'acord, però em sembla que amb això està dient quina és la seva prioritat, però no m'està contestant de la pregunta. És a dir, si reben també en un moment determinat una ordre de la Fiscalia i parla d'urnes i estem en el dia 1, demanaria a vostè que aventure sobre què podria passar, pot ser excessiu, només li demanaré si ho ha contemplat. Nosaltres hem contemplat tots els escenaris. Nosaltres tenim, diguem-ne, un laboratori on hi posem tot, els models que funcionen, els models que no funcionen, tot tipus de teories i tot tipus de possibilitats. Si no tinguéssim això, no hauríem pogut resoldre en 25-30 minuts la desactivació d'una web i n'hem posat una altra, perquè tot això està en el laboratori, està previst. Per tant, les coses poden ser més o menys explícites, però nosaltres tenim una única determinació, que és celebrar un referèndum d'autodeterminació. I per fer-ho caldrà unes condicions que el govern ha de garantir. I crec que hem demostrat fins avui que hem anat superant tots els obstacles i totes les proves d'estrès que hem tingut al davant. I ho farem en aquests 18 dies que queden. Acabarem amb l'última prova d'estrès, canviarem de qüestió. No sé si vostè és conscient, que jo crec que sí que ho és, que si el dia 1 a Catalunya es vota, també hi haurà una crisi d'estat. El president del govern espanyol ha dit que no es votarà, ha posat la seva paraula pel mig, i això vol dir que si aquí a Catalunya s'arribara a votar, evidentment el president del govern espanyol tindrà un problema enorme damunt la taula, i no només el tindré ell, sinó també altres institucions de l'Estat. Compta amb això i, per tant, sap que això serà molt complicat. Serà complicat per ells, pels qui s'han negat a fer política, per resoldre un problema polític. I vaig dir fa temps, i ho reitero ara, el dia 1 o el dia 2 d'octubre els actors polítics del govern espanyol quedaran superats i quedaran inhabilitats per gestionar, sigui la transició, si és que la majoria dels votants diu sí, sigui per l'etapa autonòmica que s'obri, si els votants sobiranament diuen que no, perquè haurà estat un no sobirà també aquest. I per tant caldrà respectar aquest fet sobirà d'un poble que decideix continuar formant part de l'estat espanyol, però que molt probablement, vaja, amb tota rotunditat, espera una relació diferent. Per tant, els actors polítics que han portat aquesta, diguem-ne, posició tan granítica de l'estat espanyol davant d'un problema polític, crec que hauran de donar moltes explicacions, però ja no serà el nostre problema. Els hem ofert moltes possibilitats de resoldre políticament aquest assumpte. No n'han aprofitat ni una. A cada proposta, més fiscals, més tribunal de Cuentas, més tribunal constitucional, més amenaces. Amb això no es pot resoldre, no es pot fer política. La meva pregunta és per què, caram, el senyor Rajoy ha renunciat a fer política? Per què? De què té por? Per què no entra a fer el que és la seva primera obligació com a governant polític d'un país? Ell no és un jutge, ell no és un policia, ell és un polític. I si té un problema polític damunt de la taula, que el veu tot el món, per cert, el que ha de fer és dir de quina manera creu que el pot resoldre políticament. Ha fet una absoluta deixadesa de funcions polítiques. S'ha negat a fer política. Per tant, qui ha negat a fer política és qui haurà de donar explicacions l'endemà. Hauria de dimitir Mariano Rajoy si es farà el referèndum? No crec que ens pertoqui. Si guanya el sí, crec que no ens pertoca entrar en el que ha de ser la política espanyola. Nosaltres el que haurem de demanar a la política espanyola i al govern espanyol és que s'assegui com més aviat millor, si guanya el sí, a negociar com ha de ser aquesta transició. Però vostè acaba de dir que els polítics espanyols actuals estaran en aquell moment deslegitimats per continuar una negociació amb la pròxima etapa que vindrà, siga la que siga. He esperat una opinió. El que hagin de fer ho decidiran ells, si ho han de fer. Jo crec que queden inhabilitats perquè les circumstàncies els hauran superat. Però independentment de que hi hagi al front el govern del Partit Popular o un govern X, el que és irrenunciable és que l'endemà la crida al diàleg que jo faré aquella nit, tant si és el sí o el no el que guanya, s'ha d'atendre. No hi ha en democràcia el dret a no dialogar. Això no existeix. S'ha d'acabar aquesta negació absoluta a parlar, ja no dic arribar a acords. Els acords es poden arribar, no s'hi poden arribar, però has de parlar. Doncs aquesta renúncia a parlar en democràcia, aquest dret crec que no existeix. I per tant, imperativament el dia 2 s'ha de començar a negociar. President, comentàvem abans que s'havien aprovat les dues lleis quan hem començat l'entrevista,
i vostè també m'ha reconegut que es van aprovar en circumstàncies que no van acabar de convèncer-lo. Hi ha gent que ha viscut, que va viure totes aquelles sessions des d'un cert punt d'angoixa, de dir, què està passant al Parlament de Catalunya perquè això es faci d'aquesta manera. Han fet alguna cosa malament vostès? Segur que sí, i no només en aquest cas, sinó en altres. El que va passar és que no vam ser capaços de correspondre o de contenir l'enginyeria destructiva d'aquell ple que va dissenyar una part de l'oposició. Era evident que hi havia una enginyeria per intentar atacar la reputació de la institució que havia d'aprovar la llei del referèndum, perquè si s'atacava el bon nom de la institució i s'intentava fer, diguéssim, bullying a la presidenta del Parlament, potser la llei que en sortís podia quedar una mica contaminada d'aquests vicis. Ho van intentar, crec que no ho van aconseguir, perquè finalment la llei ha tirat endavant i han pogut vèncer grans dificultats, però és evident que van voler buscar una mala imatge, i això és molt trist, és molt deslleial cap a la institució. A veure, jo vull posar en valor el comportament del grup de Junts pel Sí i de la CUP. Qualsevol que vegi les imatges, fins i tot traient el so, que digui on està el seny i on està la rauxa. I ho veurà clarament. On està la correcció i el respecte, i on no hi era, fins i tot a nivell personal. Perquè pel que va haver de passar la presidenta del Parlament de Catalunya crec que no s'ho mereix ningú. No cal, fins i tot faltar el respecte, a una persona, que a més és la segona autoritat de Catalunya, per intentar fer valer les teves opinions. Hi ha un reglament del Parlament que se'l van passar pel forro reiteradament. Però per què? Per què? Doncs perquè buscaven enlletgir el que havia de ser el ple que havia d'aprovar una llei del Parlament. Perquè a veure si així la llei de referèndum quedava una mica tacada i el referèndum quedava una mica tacat d'aquesta, diguem-ne, lletjor que li van voler imprimir. No se'n van sortir, perquè al final hi ha una legitimitat que és superior a tot això, que és la de les eleccions. Unes eleccions que va votar el major nombre de catalans i catalanes de la història, en unes eleccions del Parlament de Catalunya, i dona un resultat molt clar. I per tant, sobre això podem construir molta legitimitat i molta legalitat. Un portaveu d'un partit de l'oposició va qualificar en aquell moment el Parlament de teatrillo i van fer creure, evidentment, que tot allò al final era com una mena de comparsa que no tenia cap sentit ni cap serietat. Aquest desgast de la institució realment ha calat? Bueno, és la mateixa gent que fa un temps ridiculitzava fins i tot els Mossos d'Esquadra, que ridiculitza aquesta casa recurrentment, que ridiculitza el sistema educatiu. Ens tenen per costum fer-ho. No és aliè en el seu comportament i a la seva conducta, però més enllà de que a mi em dol que hi hagi algú al Parlament que pugui qualificar el que és la representació de la sobirania popular catalana, que a més té una legitimitat com no ha tingut un altre Parlament de Catalunya en nombre de participants en la seva elecció com aquesta. Això mereix una mica de respecte per tothom, pels ciutadans que els han votat a ells i els que els han votat als altres grups. I crec que valdria la pena també que s'examinessin els grups de l'oposició si el comportament que van tenir va estar a l'alçada del que els ciutadans que els van votar en ells esperaven que tinguessin al Parlament. No s'hi val tot, no s'hi val. El batibull és impropi del Parlament. I voler aturar per la via del batibull el que emana de la legitimitat de les urnes, en aquest cas de les eleccions al Parlament de Catalunya, crec que és fins i tot, diguem-ne, frega la mala educació parlamentària. La imatge del Parlament va quedar tocada, per exemple, de cara a l'exterior, de cara als mitjans de comunicació de fora... No va anar bé la imatge, és evident. Buscaven això, i en part ho van aconseguir. Però, en fi, és una victòria pírrica, perquè al final ens fem mal a tots. Demostren que no s'acaben de creure a la institució, perquè quan els convé la grapegen sense importar-los com quedi, per tant és una victòria molt efímera, molt pírrica, i per altra banda no aconsegueix l'efecte que pretenien. Avui, uns dies després, una setmana després d'aprovar la llei, avui amb les accions que està fent l'estat espanyol, amb les prohibicions d'actes i conferències a Madrid, en la petició de documentació a les diputades del Parlament de Catalunya que eren en un acte a València, amb la clausura de la pàgina web, amb la Fiscalia perseguint més de 700 alcaldes, avui tothom té clar de quin bando està la democràcia. Per més que hagin intentat empastifar a través de discussions sobre procediments reglamentaris, etc., aquí avui tothom té clar de què va això.
de poder votar o no poder votar, de poder exercir el dret o no, de poder fins i tot expressar-se en llibertat sense que tinguis un fiscal o un advocat de l'Estat que et vagi al darrere demanant-te explicacions. Curiosament i paradoxalment, els partits detractors, els partits hostils a la celebració del referèndum i que apel·len contínuament a la sentència del Constitucional, etc., diuen que els que no són demòcrates són vostès i els que estan atacant la democràcia són vostès i els que estan, per dir-ho així, impossibilitant una democràcia normal aquí són vostès. Els ho diuen ells de vostès. Sí, però s'ha de ser molt agosarat per explicar-li a algun observador que ve de fora, dir, miri, aquí hi ha uns que acusen amb uns altres de ser els que estan en contra de la democràcia. I l'observador preguntarà, aquests no deuen deixar votar. Diu, no, aquests són els que volen votar. Els que no deixem votar som nosaltres. Home, aleshores, molt fàcil de convèncer a algú que la banda de la democràcia està en prohibir actes a Madrid de debat, en prohibir pàgines web, en entrar a registrar mitjans de comunicació locals, en prohibir debats en el Parlament de Catalunya. Perquè tots aquests que es queixen van anar al Tribunal Constitucional quan vam demanar de parlar d'una comissió d'estudi del procés constituent. Què diuen els observadors internacionals? Dic tot això, i s'ha de ser molt agosarat perquè poses tot això en el sac i dius, no, la democràcia està aquí. I aquests que volen votar, que volen debatre en el Parlament, que volen que la gent s'expressi, que són els que intenten que hi hagi la informació i que demanen, aquests no són els demòcrates. Home, ja ho sé que el sistema polític espanyol ho aguanta tot. Fins i tot aguanta càlculs de manifestacions que, diguéssim, ja són negatius en segons quins exemplars. Ho aguanta tot. Però en el món normal això no s'aguanta ni s'entén. És fàcil. Una urna no és un material de cop d'estat. No ho és. Més aviat, prohibir votar va més associat a actituds no democràtiques que no pas permetre votar, amb tots els matisos que vostè vulgui sobre això. Però és complicat convèncer amb algú de fora que els qui estan impedint el debat, els qui estan impedint la votació, els qui estan impedint actes públics, els que volen perseguir alcaldes, això es fa en defensa de la democràcia. Vostès han rebut un primer grup d'observadors internacionals, s'han desplaçat a Barcelona precisament per mirar com es desenvolupa tota la campanya i tots els moments previs i després també la votació. Els han dit alguna cosa? Jo no m'hi he reunit. Jo no els he rebut, no m'hi he reunit i per tant no en tinc constatació directa. És normal que li pregunten a vostè també si són observadors, alguna cosa i per tant... Si venen, els rebrem molt de gust, intentaré respondre'ls el que bonament pugui, però ells han de fer la seva feina. I és una feina independent. Si dona el prestigi també. I ho han de fer-ho molt bé. I qui pensi que això és un disc sol·licitat, crec que no sap de quines persones està parlant i l'encàrrec que han assumit. Ho han assumit amb unes condicions de poder fer bé la seva feina. I per tant, en aquest sentit, si els he d'ajudar responent a alguna pregunta o algun dubte, ho faré encantat. Però jo no m'hi he reunit encara. Ara, permetrà que canviï bastant de tema. Hi havia menys gent que l'any passat en la Diada d'enguany? Jo crec que hi ha hagut sempre la mateixa gent. Són manifestacions milionàries. Home, sempre la mateixa gent és difícil. No, home, evidentment, però em refereixo al volum de gent que desborda una ciutat, que desborda un país, és exactament el que hi ha hagut ara. Un país de 7 milions i mig d'habitants que és capaç de situar en el cor de la seva ciutat aquesta tal quantitat de gent, 6 anys consecutius, en diferents coreografies, és alguna cosa no meravellosa, única. Això no, vaja, els espectadors ho poden mirar en el Google ara mateix. Hi ha algun altre lloc a Europa que hagi passat això en aquestes condicions? Crec que enlloc ha continuat fascinant, ha fascinat el món i crec que ningú que hagi vist aquella manifestació pot mantenir el que de fet ja venen mantenint des de fa molts anys, que l'independentisme va de baja. Escolti'm, cap problema, anem a les urnes, comprovem-ho, i si estan tan segurs que això va de baixa, que estiguin tranquils, que igual poden guanyar i tot. Li ho dic perquè el mateix govern de l'Estat, quan va donar xifres i va parlar sobre això, a part de les xifres que va donar aquí la delegació del govern espanyol a Catalunya, parlaven de que realment això cada vegada anava perdent aire, anava perdent força. Ells poden creure's la seva pròpia propaganda, poden fins i tot creure les seves pròpies mentides. No és el nostre problema, no els distraguem, però si agafem la xifra que van donar a la pròpia delegació del govern en la manifestació de rebuig als atemptats terroristes i la comparem amb la que han donat ara i només fem una mirada aèria de l'espai ocupat, ja veurem que alguna cosa falla.
és que fins i tot fent càlculs fan política de partit. Fins i tot fent càlculs matemàtics, que és fàcil, superfície de gent, superfície ocupada, càlcul estimat de persones per metre quadrat, i et surt una fórmula. Hi ha una altra fórmula que s'ha segellat i que sembla que, bueno, sembla no la repeteixen contínuament, molts mitjans, molts polítics, sobretot d'aquí, també sobretot de Madrid, que quan parlen de referèndum diuen un referèndum il·legal. Van veure fins i tot en alguna cadena televisiva que quan estaven transmetent en directe l'aprovació de la llei del referèndum van dir s'aprova el referèndum il·legal. És possible que sigui una mica difícil aprovar un referèndum il·legal, però en tot cas, referèndum il·legal ha quedat com una marca ja de fàbrica i acompanyarà sempre aquest referèndum des d'algunes mirades. Què es pot dir a aquesta gent? Què els diu vostè quan parlem d'un referèndum que efectivament està suspès pel Constitucional i per tant se pot considerar il·legal des d'aquest punt de vista? És un referèndum no acordat amb l'estat espanyol, cert, però és un referèndum perfectament legal per una llei vigent del Parlament de Catalunya i per una llei que emana d'una legitimitat molt sòlida, molt poderosa. Dit això, de veritat és que tinc poques esperances a convèncer algú que està atrinxerat en el búnquer mediàtic que no para de bombardejar amb aquesta propaganda que no sé si és de disseny o no ho és. Perdem poc temps, sisplau, a intentar convèncer-los. Si ja davant de la realitat són capaços de negar-la, si davant de la realitat d'uns carrers plens de gent durant 6 anys són capaços de negar allò que està passant, anem a destinar els recursos a coses molt més productives que aquestes. Deia vostè, president, amb un intent de parlar d'una manera positiva al començament de l'entrevista, diu, parlem del sí i parlem del no. Vostè està a favor del sí, hi ha gent que està a favor del no, però per ara sembla que la gent que està més a favor del no, no tenen clar que hagin d'anar a votar el dia 1 i els seus partits, els partits que ells voten en unes eleccions normals, els diuen que no hi vagin. Com es pot convèncer aquesta gent, o com intentaria vostè convèncer aquesta gent perquè entenguin que han de votar que no aquell dia? En primer lloc, no confondre el que són els partits polítics amb la gent, perquè la gent a casa seva decideix el que creu que ha de decidir i estic convençut, vaja, segur que és així, que la immensa majoria de votants dels partits, també del nostre, decideix allò que creu que ha de decidir al marge de les consignes que li doni un partit polític. Segon, puc entendre una dificultat objectiva d'un votant del no, perquè ni ell pot arribar a saber què vol dir el no a la independència. Perquè quin argument li ha posat damunt de la taula el govern espanyol per aferrar-se i poder justificar un no sòlid, convençut com podem estar-ho els del sí de fer un país nou? Què representa exactament? No hi ha un projecte espanyol per Catalunya, és que no hi és. És que no hi és, és que els han abandonat. No els hi han donat ni un sol argument, més enllà de la llei és la llei, la llei i la llei, i algun element identitari equivocat, per altra banda, perquè aquest no és un moviment antiespanyol, però més enllà d'això, els hi han donat un projecte atractiu de futur d'un país on és possible que Catalunya prosperi i pugui ser allò que la majoria de la gent vol que sigui Catalunya, com s'expressa en un estat espanyol modern, doncs cregui'm, per més vegades que hem demanat, no hi ha res damunt de la taula. Per tant, és normal que el no tingui, diguem-ne, un projecte on aferrar per competir amb el que és el sí. Però tanmateix, crec que cal diferenciar el que són el no polític espanyol del no que es produeix a Catalunya. Hi ha un no, evidentment, convençut, legítim, demòcrata, democràtic, català, que diu que no, a Catalunya li iria més bé continuar formant part d'Espanya. El que ha de saber aquesta gent que saben és que tant la independència com la continuïtat de l'estat espanyol no es defensen des del sofà. No te la defensarà ningú. Si vos estàs convençut que a més ets majoria de la independència o estàs convençut que és majoria el que creu que Catalunya no s'ha de separar d'Espanya, cal anar a votar. Cal defensar-ho allà, perquè és allà on es defensarà i és d'allà que prendrem decisions. Des del sofà de casa no es defensa ni la unitat d'Espanya ni la independència. Mariano Rajoy avui també ha dit a la gent que hagi de participar en les meses electorals que no ho facin. Si ja comencem dient a la gent, als responsables de les meses electorals, que no hi vagin, doncs és fàcil pensar que també la gent que vota que no, que pensa com el senyor Rajoy, per exemple, no es pugui dir aquell dia, bueno, no podem o no hem d'anar a votar. Jo he de dir que, crec que amb això no ens equivoquem, que molt entusiasme a Catalunya per ajudar el senyor Rajoy no n'hi ha enlloc.
I, per tant, blindar el senyor Rajoy, blindar l'Espanya de Rajoy, que és la que ens quedarà per molt de temps, perquè l'hegemonia d'aquest espai centre-dreta que conforma aquesta coalició PP-Ciutadans, Ciutadans-PP, tant se val, durarà temps, perquè les altres van decreixent o no s'acaben de posar d'acord. Per tant, tothom sap que, en fi, un rebuig a l'opció del sí o una abstenció acaba reforçant el senyor Rajoy. Això ho ha de tenir clar tothom. I el senyor Rajoy, a Catalunya, molt popular no és ni ell ni les seves polítiques. I hi ha una contradicció amb el que diu el senyor Rajoy, perquè diu, no habrá referèndum. No n'hi ha, però sobretot no hi ha neu a la mesa electoral del referèndum. Home, en què quedem? Si no hi ha referèndum, i està convençut que no hi ha referèndum, no cal que digui la gent que vagi a les meses, perquè no hi haurà meses, no?, si no hi ha referèndum, i per tant no cal que es prengui la molèstia d'amenaçar els nostres ciutadans. I dit això, una altra cosa, quan el senyor Rajoy va amenaçar els alcaldes, doncs la resposta ja sap quina va ser. 700 alcaldes, més de 700 alcaldes, comprometent-se a fer el referèndum. President, amb el PSOE hauria estat distint? Amb un president del govern espanyol socialista, les coses s'haurien anat d'una altra manera? L'actitud, per exemple, que ara té el PSC, li sembla que és l'actitud convenient per al socialisme català i per al socialisme espanyol amb tot això que estem vivint? Jo el que li convé al món socialista no he de dir res, perquè sabran el que han de fer, però que hauria estat diferent, no. En el to sí, en el llenguatge potser sí, en el fons no, perquè de fet ja es veu ara. Quant de temps ha tardat el senyor Sánchez a tancar files al costat del senyor Rajoy? Els hi hem sentit a dir, en ells, que estaven tan inquiets per les pressions als alcaldes, han dit alguna cosa? Jo, fins ara, abans de començar aquesta entrevista, no ho he sabut trobar. Potser... No li he trucat a vostè, Pedro Sánchez, per parlar de... No, però han dit alguna cosa del que està passant, d'aquesta aberració, que és enviar 700 alcaldes a Fiscalia i amenaçar-los de detenir. Clar, quan veus que estan al mateix bàndol, que el PP, encara que canvien el llenguatge, i és molt més educat, i molt més, en fi, diguem-ne, amable de parlar, però al final les polítiques són les mateixes. De fet, el Partit Socialista no és un angelet, ha governat amb poder absolut tot arreu. Ha federat alguna cosa mentre ha governat? Perquè tot això de l'Espanya plurinacional, que després no declinen, tot això del federalisme, fantàstic, però vostès, socialistes, han federat alguna cosa mentre han tingut el poder absolut a Espanya, l'han tingut també a Catalunya? Han federat res? No han federat mai res. Per tant, home, crec que tenim el dret també a que quan ens vulguin fer creure que són lleugerament diferents del Partit Popular, que declinin una mica més, que s'esforcin una mica més a explicar que és molt més que un simple eslògan. Per això li vull preguntar que Pedro Sánchez va arribar al seu partit amb una altra visió, que no era exactament la d'altres candidats o altres sectors del seu partit, que semblava bastant més oberta. I la pregunta és si en algun moment s'ha posat en contacte amb vostè ha vist algun esforç, per dir-ho així, per manifestar una possibilitat diferent, una opció diferent, una visió diferent d'Espanya des del PSOE. Nosaltres ens hem parlat i també vam fer-ho en el passat i vam explorar fins i tot una possibilitat que fos el president del govern. Però, esclar, evidentment, quan s'estava discutint Podemos, Pedro Sánchez i requeria el nostre suport, el projecte del referèndum era irrenunciable. Hauria pogut fer una formulació sobre com acordem un referèndum, però ja va tancar totalment la porta. Va preferir entendre's amb Ciutadans. La correlació política d'avui permet també pocs jocs, no permet gaires jocs a la política espanyola. I crec que estan fent molt tard en moltes coses. Fixi's, ara proposen una comissió, però aquesta comissió el Partit Socialista va votar en contra 2 vegades. És de saber rectificar. Sí, però què passa? Que quan les proposen uns altres no són bones i quan les proposen ells són bones? No serà que estan fent una mica de tàctica partidista també amb aquest assumpte? I que potser tampoc són tan patriotes com expliquen? PP està fent tàctica partidista. PSOE està fent tàctica partidista. Algú té interès a posar damunt de la taula propostes polítiques per resoldre? Perquè jo els he demanades i no hi han sigut mai. He demanat explícitament, hi ha una proposta espanyola per Catalunya? Perquè durant 40 anys hem vist moltes propostes catalanes per a Espanya. Moltes. Moltes, I de delicades. Però algú em pot dir alguna proposta espanyola per a Catalunya? L'única que vam rebre és un no rotund. Hem rebut nos.
hem rebut retallades, hem rebut la humiliació de la sentència del Tribunal Constitucional. I encara a hores d'ara, en la situació que estem vivint, a 18 dies del referèndum, la política espanyola, el sistema polític espanyol ha estat incapaç de treballar una mica, de fer una mica de colzes i dir, doncs potser que ha arribat el moment que els expliquem quina és la visió que tenim de com haurien de ser les coses entre Catalunya i Espanya. Potser és que no ho tenen clar. Potser és que no ho tenen clar. No són només els partits polítics, avui també la COE, els empresaris, també empresaris de Catalunya, estan dient que pel camí que ha agafat el Parlament de Catalunya la cosa no va bé. I la COE ha aconsellat, s'ha posat al costat de l'aplicació exacta i taxativa de la llei contra l'intent que està fent el seu govern. Bé, primer no cal confondre desitjos amb realitats, perquè de moment la realitat a Catalunya, encara la recent, s'encarrega de desmentir auguris apocalíptics que no d'ara, des de fa 6 anys, diuen que el procés perjudica les inversions. Doncs exactament ha passat el contrari. En els anys del procés és quan més hem exportat, és quan més inversió estrangera directa hi ha hagut a Catalunya, és quan més ha crescut el turisme. Per tant, entenc el joc, però posem les coses al seu lloc. Per això no els representants dels empresaris. En segon lloc, el representant dels empresaris, escolti'm, jo reuneixo molts empresaris. Ja li asseguro que hi ha opinions de tots els gustos. Avui una empresa molt important com és Ryanair acaba de dir literalment no ens afecta gens la independència de Catalunya, ens quedarem, continuarem operant aquí. Perquè diu, els negocis són els negocis. Algú pensa que algú que deixi un buit en un mercat atractiu com és el català no serà ocupat immediatament per algú altre, probablement de la competència? Esclar que sí, per favor. Si l'economia és el primer que s'adapta. Ara, dit això, és veritat que hi ha hagut un intent per part del president de la política espanyola, i molt en concret del Partit Popular, de fer-los i fer als empresaris un paper que no els pertoca. Ni l'han de fer els jutges, ni l'ha de fer la policia, que és la política. Tornem al que dèiem abans. Senyor Rajoy, per què vostè no fa la feina que li toca fer i li encarrega que altres facin la feina que vostè no fa? Els empresaris han de fer d'empresaris, han de dedicar a mirar que vagin bé les coses, i puc entendre que les inestabilitats polítiques no van mai bé. D'altres en treuen oportunitats també, de les situacions d'aquest tipus. Però no cal dramatitzar, perquè els mercats i les empreses s'adapten a tots els entorns. Vaig assistir a un esmorzar amb empresaris a Madrid ja fa uns quants mesos i cregui-me, a porta tancada, literalment un va verbalitzar, diu, a nosaltres la independència no ens preocupa. Ens preocupa quin tipus de país volen fer vostès. Això sí, però què és el que li preocupa a l'economia? Jo podré guanyar la vida, jo podré vendre els meus productes, me posaran moltes dificultats vostès amb el nou estat que volen fer. Això és el que vol un empresari i això és el que realment hem de debatre. Ara, si es vol fer política a través dels empresaris, és tan equivocat com voler fer política a través dels jutges o com voler fer política a través de la policia o de les clavegueres de l'Estat. Error. Dit això, evidentment, els empresaris, com tothom, té tot el dret del món a expressar la seva opinió i per això no han de ser, diguem-ne, menystinguts ni criticats. Fan la seva feina i han d'expressar lliurement el que creguin que han d'expressar. President, estem acabant. Barcelona i Cambrils van patir 2 atemptats duríssims, 2 cadenes d'atacs duríssims aquests dies. Està satisfet de com va reaccionar el seu govern, també com va reaccionar la policia catalana? Hi ha alguna cosa, com sempre li he preguntat abans, que no es va fer bé a l'hora de previndre o a l'hora d'haver pogut evitar aquells atemptats? Aquest tipus d'atemptats, tristament, són inevitables, perquè hi havia un reforç, Crec que la resposta va ser, no diré bona, va ser molt bona. Que la policia catalana va demostrar que està preparada, que els seus comandaments han preparat molt bé els seus agents, que està en condicions de resoldre i de gestionar una situació crítica que ha desbordat a policies d'estats independents molt, i va fer-ho, a més, en comunió amb la ciutadania, que és un element indispensable per a les polítiques de seguretat d'una societat democràtica. Per tant, des d'aquest punt de vista, crec que ens podem felicitar, i des d'aquest punt de vista la medalla d'honor del Parlament de Catalunya de l'altre dia reconeix la feina de Mossos, de serveis d'emergències, serveis sanitaris, bombers, policies locals, etc. Com tot, encara que ho tinguis perfectament previst o planificat, tot s'ha de sotmetre després a una anàlisi crítica, per aprendre i per millorar, que és efectivament el que el cos segur que ha fet. I com que ja ens ha ensenyat que el cos aprèn bé
i de pressa, si és que ha de prendre alguna mesura o ha de millorar alguna cosa, segur que ho farà. Es va desatendre algun avís, més enllà de tota aquesta història sobre que hi havia un avís de la CIA, que al final no era de la CIA i que no se sap de qui és, i que no va arribar als Mossos, sinó que també va arribar a la policia de l'Estat, i que les instàncies policials de l'Estat van dir que no cal preocupar-se, però es va deixar d'atendre, dit tot això, es va deixar d'atendre algun avís que podia haver servit? No, perquè, fixi's, la policia catalana, nosaltres no tenim presència ni a l'Europol, ni fins fa poc no teníem en el CITCO de manera permanent, i tampoc tenim una central d'intel·ligència a Catalunya. Per tant, tot el material i la informació, diguem-ne, sensible en què ha de treballar la policia catalana és la que prové, diguem-ne, dels serveis d'intel·ligència espanyols, que són els que estan en contacte amb altres agències d'intel·ligència internacionals. Nosaltres no tenim el contacte, com és obvi. I per tant treballem amb una anàlisi compartida, i segur que l'anàlisi la fan els professionals. Jo hi confio molt en els professionals de la seguretat de tots els cossos policials. Els vaig veure actuar en directe aquells dies, en coordinació, i cregui'm, per damunt d'alguna temptació que té algun polític la Moncloa que ha tingut d'instrumentalitzar políticament els cossos policials hi ha professionals que intenten fer bé la seva feina, i quan es posen a treballar ho fan amb tota la honestedat i tot el coneixement que tenen. Amb el seu coneixement, d'alertes n'hi ha moltes, n'arriben moltes alertes, moltes. Probablement una de les accions, diguem-ne, que fa el jihadisme és fabricar moltes alertes per intentar tensionar, col·lapsar, entrar en pànic, que cometem algun error. Per tant, els serveis d'intel·ligència tenen una feina molt complicada d'avaluar el risc. Per això hi ha aquest comitè d'avaluació del risc de l'amenaça terrorista, que és el que determina si es puja el nivell, si s'han de prendre mesures complementàries, que és el que es va decidir ara, etc. I per tant ens guiem per això, no tenim un altre lloc on poder-nos agafar. I si vostè em preguntés que aquest treball que han fet no era prou bo, pel que jo sé, és un treball molt bo, pel que jo sé. Recordin que el pla A d'aquests criminals no era agafar la furgoneta i batre gent atropellant-la, sinó que eren explosius. No sabem exactament on, no se sap, ha transcendit a algun lloc, però tampoc es pot confirmar del tot. Per tant, cal ser molt curós, deixar davant de les especulacions i ser molt conscients que estem davant d'una amenaça molt seriosa. Ha sentit que en algun moment que hi havia, no diré una campanya, però sí intents de desprestigiar els Mossos d'Esquadra arran de la seva actuació? Sí, hi ha sigut clarament, ho hem de dir-ho. Jo vull assenyalar ningú, però crec que tothom ho ha vist. Crec, quan vaig veure que els Mossos se'n sortien tan bé i que rebien el reconeixement d'arreu del món, vaig pensar, a algú això no li agradarà. Perquè en la narrativa de que som una colla de desmanegats, una colla de radicals que només pensem en la independència i que no sabem fer bé les coses, això no encaixa. Perquè per nosaltres, jo ho he dit, en públic i en privat, la prioritat dels Mossos és la seguretat. I cregui'm, hem destinat molts recursos. Jo personalment he fet molts esforços perquè hi hagués la Junta de Seguretat que finalment es va produir. Hem hagut d'apartar molt. I per tant vol dir que la seguretat ens l'agafarem molt seriosament. Potser vam pensar que no ens l'agafàvem seriosament i al descobrir que estem preparats per fer front a una amenaça que moltes policies d'estats independents també tenen, això probablement a algú no li va acabar d'agradar i va posar en marxa una mena de ventilador. Però té poc a veure amb el que és la seguretat, les policies en general, que entre elles el que volen és treballar per garantir que la gent pugui viure amb seguretat. És un dret fonamental en democràcia. President, estem acabant. Es queda un minut. Jo li volia preguntar una cosa també personal. Hem començat amb alguna pregunta personal i m'agradaria acabar també amb alguna pregunta personal. Ara fa un any i escaig, el 9 de gener del 2016, el candidat de Junts pel Sí a la Generalitat li va oferir a vostè la possibilitat de ser president quan ell veia que no podria aconseguir o no tenia vots suficients. Se li ha fet etern aquest any i mig? Se li ha fet difícil aquest any i mig? Difícil sí, perquè ja li he dit que hi havia una dificultat cada dia és un Vietnam, però etern no. Hi ha molts estímuls, cregui'm, molts estímuls per sentir-se honorat, orgullós d'aquesta feina.
els millors i els pitjors moments, el millor moment i el pitjor moment? No hi he pensat, no. Pitjor moment, per descomptat, els atemptats, per descomptat. El segon pitjor moment, l'accident de Freginals. I aquelles hores que van ser molt dures i no les oblidaré mai. Els millors estan per venir. Si el president Mas, si el candidat a la presidència Artur Mas li ho tornarà a proposar ara, després de tota l'experiència que ha tingut, li acceptaria la proposta? Sí, perquè les raons i els motius per què vaig dir que sí en aquell moment es mantenen intactes. I per tant, sí, li tornaria a dir que sí. Ara hagués preferit, tornaria a preferir que aquell hagués sigut el president. Li arriben a preocupar les conseqüències que podrien derivar-se negatives de tot el que està fent vostè? Li arriba a preocupar quines conseqüències personals pot tindre això en vostè? Home, clar, normal. Jo sóc una persona normal i corrent que quan està querellada o quan està amenaçada, ara tinc mateix centenars de correus d'espam d'un mateix correu que m'estan fent impossible, diguéssim, el meu correu electrònic personal. Clar, aquestes coses no t'agraden. Però, escolta'm, no tenim dret a queixar-nos. Com s'imagina el 2 d'octubre? El 2 d'octubre com l'endemà d'una festa molt sana en què la gent es mira al mirall i diu ens hem agradat molt, ens hem despertat molt feliços perquè el que hàgim fet ho hem fet bé, sigui el no o sigui el sí. Fixi's què li dic. Surti el no o surti el sí. Jo em sentiré orgullós perquè un no expressat pels ciutadans de Catalunya és un no sobirà, igual que un sí. I començarem una etapa nova en què crec que tots plegats direm, ja era hora que arribés aquest dia, perquè n'hi ha alguns que diuen, de tots bandos, del sí, dels del nostre, ja anem acabant això. Doncs mira, la manera d'acabar-ho és el dia 1 d'octubre. President, moltes gràcies. El deixem i nosaltres també els deixem a l'audiència amb aquesta entrevista, però recomanant-los ara a partir d'ara el nou programa, el Més 324, que ara mateix començarà en TV3 sobre aquesta entrevista precisament. Moltes gràcies, president. Gràcies a vostè.